Hola, bona tarda. Bé, començarem l'acte, més o menys puntualment. Un acte que fem amb record de Josep Iglesias i Fort, que fa el mes de novembre va fer 30 anys que va morir. És un personatge, com sabeu, molt vinculat amb el centre de lectura. Ell sempre deia que se sentia fill espiritual del centre de lectura, i que doncs al seu moment doncs va ser reconegut doncs per l'entitat doncs amb una placa de soci d'honor, del Centre de Lectura l'any 79, i sempre li havia dedicat, per exemple, l'any 72 li va dedicar un número monogràfic de la revista del Centre de Lectura dedicat amb ell, en el qual va col·laborar algú del que estem a la taula i va col·laborar al seu moment. Em sembla que és important doncs de recordar aquests personatges tan importants doncs per en aquest cas per la ciència i també per la ciutat, perquè a vegades doncs pot passar una mica desapercebut o es poden començar a oblidar, i em sembla que l'obra tan considerable que va fer el Josep Iglesias al llarg dels seus 84 anys de vida doncs va ser realment extraordinària i que cal recordar-la, tot i que l'Ajuntament de Reus li va donar l'any 83 una medalla d'or al mèrit municipal, doncs sembla que la ciutat l'ha de continuar reconeixent, tot i que també té un carrer dedicat a la guàrdia solivista. Però jo diria que potser valdria la pena que un dia o altre es posés el retrat seu a la Galeria de Fills Il·lustres de la Ciutat, que és una galeria doncs que de tant en tant es va anant ampliant, però que també valdria la pena de que s'hi afegeix. Recordem també que l'Iglesias va ser anomenat fill adoptiu de la Riba. Bé, vam pensar que potser podíem fer doncs una mena de taula rodona convidant a diferents persones que tractessin alguna part de la seva la trajectòria diversa i diguem-ne rica de la portada a terme pel Josep Iglesias. Sobre ell hi ha una certa bibliografia, que es pot trobar en diferents revistes i publicacions, posteriorment doncs sobretot a partir de la seva mort, però també d'èpoques anteriors, i que valia la pena doncs de poder fer una miqueta de resum, de poder de tindre aquesta reflexió. Aquí he portat algunes d'aquestes publicacions dedicades amb ell. Per exemple, doncs l'any 78 li va dedicar el primer número de la Revista Catalana de Geografia, en el qual doncs hi ha un apartat biogràfic, i sobretot hi ha un apartat bibliogràfic molt complet en el qual es recull tota aquesta magna obra portada a terme per Josep Iglesias. També se li va dedicar doncs a l'aplec de Travessa número 5 de la Conca de Barberà, doncs se va fer una miscel·lània dedicada amb ell, en el qual entre altres doncs hi ha un interessant resum o referència o article que va fer el Pere Anguera l'any 83 i que després va reutilitzar, va ampliar o va retocar quan es va publicar aquest volum de les Coses de Reus, el mateix dedicat al Josep Iglesias, destacant especialment la seva etapa, la seva aspecte com a historiador, perquè ell és més conegut com a geògraf, però també va fer una tasca important com a historiador també, inclús historiador de l'art, també com a literat. Això ho anem veient una mica amb aquesta taula rodona. També la Diputació de Tarragona li va dedicar una mena de petit recull d'articles publicats per ell, diferents temes, que es va publicar l'any 94 i amb una, diguem-ne, amb una petita introducció a càrrec del Lluís Casasses, que doncs és, com sabeu, en aquella època el president de la Societat Catalana de Geografia, i també evidentment el poble que el qual era fill adoptiu, doncs la Riba li va dedicar aquesta miscel·lània ribetana en la qual hi ha un article molt interessant, molt diguem-ne pròxim, molt proper, fet pel Ramon Amigó, anglès, que el va conèixer, que va compartir amb ell no només activitats de tipus geogràfic o d'excursionisme, sinó també activitats de tipus literari. Si us sembla, passaré la paraula als diferents ponents que tenim aquí a la taula. Començarà el Joaquim Besora, que és geògraf, i que ens parlarà precisament sobre aquesta faceta de Josep Iglesias com a geògraf. Sisplau, Quim. Moltes gràcies, Jaume, moltes gràcies als que assistiu a aquest acte, que crec que és un acte important per l'entitat, perquè el soci Josep Iglesias va ser un soci important i que d'alguna manera va viure un exili interior
des de casa seva sovint obrint-la per fer actes de tipus cultural i científic, i ha estat una mica maltractat per la seva època. I llavors fer actes d'aquests, doncs jo crec que ajuden a superar una injustícia històrica que se va fer en Josep Iglésies. Bé, s'ha de conèixer el país i coneixent-lo s'ha d'arribar a estimar, i estimant-lo s'ha de fer que s'estimi, s'ha de fer que sigui estimat. Aquesta afirmació, més o menys que he recollit una mica de la memòria, la repetia Josep Iglésies i pot semblar un lema personal, un lema d'una persona que com a extorsionista va trepitjar el país, el volgué conèixer i en voler conèixer-lo el va arribar a estimar. Però a més és la màxima d'una persona que esdevingué científic, esdevingué geògraf, i això és aquesta frase, aquesta idea expressada per Josep Iglésies, és una mica la màxima de tota una escola geogràfica que va dominar una època important de la consolidació de la geografia com a ciència acadèmica i com a ciència universitària. M'explicaré. L'anomenada escola regional francesa, que encetà en Paul Vidal de la Blanche, conformà tota una plèiade de geògrafs que tingueren continuïtat en la ininterrompuda publicació de la revista Les Annales de Géographie, després Les Nouveaux Annales de Géographie. Aquesta gent, en la qual trobem persones com en Pau Vila i en Josep Iglésies, formant part d'aquesta escola més àmplia, més enllà del país, de França, explicar el paisatge, donar una explicació a partir de la reducció a lleis universals, mitjançant el trobar una reducció matemàtica i la confecció de models que es poguessin ser contrastats, sinó que el que pretenia era conèixer i comprendre el paisatge, i per fer això establiren uns mètodes de treball que fessin un anàlisi el més àmplia possible d'aquest que anés des del medi físic, el medi natural, fins a l'acció de l'home, l'acció cultural, l'acció social, l'acció econòmica, tot allò que actuava en un territori concret i li donava un caràcter i un paisatge que el feien singular. Aquest mètode comportava, per tant, una gran capacitat d'anàlisi, de tocar tota una sèrie àmplia de disciplines, i un cop fet aquest treball, que generava erudició i generava uns estudiosos potents, establir una síntesi singular que expliquessin un paisatge concret. Aquesta escola, ja he dit que va ser d'origen francès, però va entrar a Catalunya amb força. Per exemple, un dels geògrafs que va influir en Pau Vila i en aquesta generació va ser de Fontaine, un geògraf francès d'aquesta escola que venia sovint a Catalunya i que tenia una gran traça en fer croquis de paisatge, i quan els veus té aquesta simbiosi estranya que a vegades es produeix amb alguns arquitectes quan fan croquis, que denota una sensibilitat artística molt desenvolupada i al mateix temps un coneixement, com si diguéssim, de la realitat física i material del paisatge que observava. Aquesta gent influïren a Catalunya i influïren amb una persona com en Josep Iglésies, que va començar per la via de l'excursionisme i de l'excursionisme científic. Però ben aviat esdevingué un científic, un geògraf, amb tots els ets i uts. Per exemple, per situar-lo, dir que després de la publicació amb el seu amic Santa Susana de la guia
de les muntanyes de Prades, Montsant i Serra la Llena del 1929, i a l'any 30 ja va publicar, per cert, a la Llibreria Nacional i Estrangera, que portava el Torrell, Salvador Torrell i Eulàlia, el Torrell de Reus, vull dir, l'any 30, va publicar la delimitació del Camp de Tarragona. Hi ha un llibre de 116 pàgines, i del qual Pau Vila, de seguida, el mateix any 1930, fa una ressenya que valora, sobretot, primer, la capacitat i erudició per recuperar, recopilar i ponderar les divisions comarcals i regionals històriques d'aquest territori, que denota amb Josep Iglésies, però sobretot destaca d'Iglésies la seva capacitat de treballar en les perifèries per establir les delimitacions de les comarques. Aquesta idea de la comarca natural que tenia Josep Iglésies tenia que establir unes perifèries, i ell tenia una especial sensibilitat pel seu coneixement del territori i pel seu la formació que estava produint-se en aquell moment, per establir una finesa en aquestes delimitacions. Josep Iglésies mateix ho diu en aquest treball: l'error que el camp només és el pla és una mica comú, però una comarca no es circumscriu a la part central més plena de caràcter, sinó que enclou, a més, la zona que l'emmarca amb característiques més esfumadisses. Amb aquest primer treball ja denota, doncs, una especial sensibilitat. Un altre estudi, que ja ens diu que en aquest primer moment ja era un geògraf en plenitud, es va publicar el 1930 també pel Centre de Lectura. És el Priorat, és un estudi ja regional, és el Priorat l'extensió de la comarca natural. És interessant com introdueix el concepte de mercat en aquest estudi, i de fet en Pau Vila també diu d'aquest, amb una ressenya que també li fa recent, diu: en Josep Iglésies no li afecta el cap el vi de la comarca, té capacitat d'enteniment. Doncs és molt interessant com introdueix amb aquest concepte, el concepte de mercat, i a l'hora d'establir, deixant de banda el partit judicial i valorant que en aquell moment el ferrocarril ja havia tret els magatzemistes de vi de la comarca, valora que en una comarca natural, de fet, la capitalitat en aquell moment estava a la ciutat de Reus. Això, doncs, dona a entendre que no fa només una descripció natural dels fets de paisatge que estudia, sinó que, a més, introdueix el factor humà entenent-lo en la seva dimensió exacta. Després d'aquests primers treballs, en Josep Iglésies esdevé el que diríem un geògraf en capacitat d'intervenir a la realitat. I és quan forma part de la ponència de la Divisió Territorial de Catalunya, que se li encomana primer al conseller Ventura i Gasol de Cultura, i després, de seguida, que la ponència ja comença a funcionar l'any 31, passa a la Conselleria de Governació. En aquesta divisió es va fer una reedició de la ponència. Aquí tenim a la biblioteca també la documentació original que es va publicar en aquell moment, però amb motiu del Congrés de Cultura Catalana, que es va fer el 76, amb pròleg de Pau Vila i introducció del Miquel Ribas Piera, que per cert era un urbanista que va ser el que va dirigir les primeres normes subsidiàries que es van fer en la democràcia a la ciutat de Reus, en aquell moment era un home important, van fer una reedició dels documents de la ponència, del resum dels documents de la ponència, de la qual el president era el Pau Vila i el secretari era el Josep Iglésies. En aquesta ponència, doncs, treballar, la formaven part el primer el conseller de Cultura, Ventura Gasol, i estava integrada per Antoni Vergós, Pere Blasi, Antoni Esteve, Manuel Galés, Josep Iglésies, Antoni Rovira i Virgili, Miguel Santaló, Felip Soler i el mateix Pau Vila. Llavors, cada un d'aquests vocals, a més tenien un paper de ponent territorial.
Llavors s'estableix, a més de les enquestes i els municipis per poder establir quina era la comarca a la qual creien que pertanyen, etcètera, que pertanyien, etc, etc, fan com unes visites a cada comarca dissenyada, a cada vegueria dissenyada, i a la quarta vegueria la visita al Pau Vila amb el Josep Iglesias, i a la tercera, que és la del Tarragonès, la de Tarragona, capital Tarragona, la visita en Pau Vila amb Antoni Rovira i Virgili. Vull dir, hi havia aquest joc. Una de les virtuts d'aquesta divisió territorial, que ja havia estat una mica treballada amb una sèrie de conferències que es van publicar a la Casa del Vallès, que van ser antològiques i estan a la nostra biblioteca per qui les vol conservar, és a dir, ja es preparava el terreny, amb aquesta divisió territorial, que primer tenia que ser una divisió comarcal i després va canviar el nom a Divisió Territorial de Catalunya, no es fa només una divisió per comarques, tenint en compte els mercats, la configuració física, el temps que es trigava llavors en desplaçar-se, havia carros encara en aquella època, sinó que a més es pretén fer una eina útil per l'administració i el govern del país. És crear també entitats d'autoritat. I per això no només es va fer un nomenclàtor de municipis que omplen una part important d'aquest treball, es van establir unes comarques, sinó que a més es van establir unes vegueries o regions amb capacitat per ordenar de forma adequada el territori. Per tant, va ser un geògraf de l'escola regional, amb aquesta visió de fer grans anàlisis i síntesis, però a més va tindre una vessant pràctica en un moment important pel país. Aquesta divisió va ser conflictiva per el tema de, de moment van fer dues capitalitats, Reus, capital de la quarta regió, Tarragona de la tercera, però hi havia totes les problemàtiques de les comarques petites, el Lluçanès, etc, etc, el Moianès, etc, que ara han ressorgit, i es va deixar una mica amb un calaix. Però quan va esclatar la guerra, es va nomenar una segona ponència molt d'anar ràpid i d'enllestir temes, i el sent conseller en cap Tarradellas i conseller d'Economia en Comorera es va decretar la implantació de la divisió territorial. És a dir, que aquesta divisió va ser eina legal. Es va fer un cartell, existeixen dos mapes, un és el que van fer els estudis científics i que us he comentat abans, que és aquest d'aquí, no es veu massa, però es veu els dibuixos ben fets, ben estudiats, etc. I llavors es va fer un per la comissaria de propaganda, és a dir, que ho van repartir fins i tot pel front, que està amb colors llampants perquè era perquè la gent a nivell popular se'l fes seu aquesta nova divisió territorial que trencava amb la província. I és aquest que aquí reprodueix la portada. Bé, de les actes de la ponència, doncs les prenia amb molta cura en Josep Iglesias, perquè fins i tot deia en aquest moment acaba d'entrar el conseller. Bé, era molt pormenoritzat. Bé, d'això ja ben citat això, jo crec que ja n'hi hauria per retre-li un homenatge, però en Josep Iglesias, a més, té una de les característiques que fa important alguns dels personatges més rellevants d'aquesta escola regional, que no només afecta a França i a Europa, sinó que va tindre la seva partió als Estats Units i al món anglosaxó. Per exemple, hi ha una escola d'anals dels Estats Units, i on hi ha el famós... Per entendre'ns una mica la idea aquesta d'aquest estudi regional en antropologia, als Estats Units van tindre un pactòtum que va ser el Fred Boas, que quan estudiava una tribu índia com a antropòleg, doncs estudiava el territori, la llengua, els parentius, l'economia, etc, etc. Vull dir, fer una cosa i establia una singularitat que no es donava en cap altre lloc del món. Doncs en geografia també va haver un d'aquests geògrafs regionals que va dominar
el món acadèmic nord-americà en geografia, doncs, durant 50 anys, com aquí que diu, que era en Hartston. Jo tinc un anglès molt dolent, però és un geògraf molt conegut. Bé, aquesta gent que feien aquests estudis d'anàlisi tan aprofundit i tenint que tocar tantes disciplines, acabaven esdevenint científics especialitzats. Un exemple és el del Pierre Vilar, el famós historiador, que era geògraf i va començar a estudiar regionalment, doncs, Catalunya, per exemple, una regió, i va acabar sent un historiador. Va fer la història d'aquella regió, és a dir, es va especialitzar com a historiador. Per agafar un exemple més proper, tenim el Ramon Amigó, també, que era un excursionista que volia conèixer el seu territori amb aquests criteris una mica d'aquesta escola i va acabar sent un toponimista i un antroponimista. És a dir, volien conèixer en tanta profunditat que temes parcials se'ls feien tan seus que esdevenien especialistes. I amb en Josep Iglesias va passar-li el mateix. Va esdevenir un demògraf dels més importants, els que va generar aquesta ciència aquí a Catalunya, i sobretot a nivell històric, des dels fogatges del segle XIV, el cens de Florida Blanca i fins als censos i padrons del segle XIX, fins als anys 65, es va trobar, aquí al centre van publicar amb les edicions del centre aquells llibrets petitets al començament, aquestes que fèiem, que tenien aquella etapa del Francesc Vidal, doncs va publicar un fogatge, per exemple, un resum d'un fogatge molt interessant que sempre és bo que la canalla el toqui i sàpiga que és un foc, que és un element de tipus fiscal, que no se sap si quanta gent era, però era un element d'estudi demogràfic. Doncs en Josep Iglesias va esdevenir un pioner en la demografia. La demografia és una ciència que neix per servir les asseguradores, perquè saber, doncs, fer taules de mortalitat, de natalitat, etc., però acaba sent una ciència útil a la història, i ell, quan feia aquests treballs de geografia regional, trobava documents, era el pioner, el primer que els trobava, els estudiava i acabava sent un especialista en allò que començava a estudiar de manera parcial. Bé, jo diria que l'últim que em queda dir, que aquest excursionista científic, aquest geògraf, aquest literat, perquè també escrivia bé, aquest demògraf i aquest historiador, perquè va fer història agrària, per exemple, va estudiar la filoxera de manera molt important, no va arribar a la universitat. I això és una mancança que té el nostre país. Ell va ser vinculat a la Societat Catalana de Geografia, va passar a l'Institut d'Estudis Catalans, etc. Vull dir, va tindre aquesta vida a casa seva, doncs era un lloc de trobada, però no va arribar a la universitat. Va viure com una mena d'exili interior, com el seu, diguem-ne, el seu cap de files, que era una mica més gran, el Pau Vila, ho va viure a l'exterior, el tradicional, amb el seu fill Marc Aureli Vila, que va ser un dels geògrafs de Veneçuela, abans de vindre a fer de política aquí a casa nostra quan jo era gran. I els que van ocupar la universitat van ser gent una mica de les generacions següents. Potser el Lluís Soler Sabarís era més jove que ell, però més o menys podríem considerar-lo de la seva edat, però tots els altres, tant el Vilà Valentí, el Lluís Casasses, l'Enric Lluc, el Nelo, tota aquesta pleia de geògrafs que van dominar la vida universitària ja eren d'una altra generació, i tot i que li reconeixien, ell no va ser, no va tindre un paper d'institucionalitzador des de la universitat, i jo crec que és una mancança que té la geografia catalana, haver oblidat aquest personatge tan central i tan rellevant. I llavors, per no allargar-me més, només acabaré dient-ho que he dit al començament, però dient-ho les paraules exactes del Josep Iglesias, perquè a més tenia aquesta voluntat de ser literat, perquè escrivien bé, eren aquesta gent noucentista que sempre tenien una ploma molt ben dominada, sempre anaven ben pentinats, eren gent que escrivien com calia, que sabia, el català el dominaven bé. Anem a la intempèrie, a quatre vents, amb el sarró a l'esquena i el sol, i si s'escau la pluja al rostre, recorrent senders per posar-nos en contacte amb la pàtria que és la nostra estimada, per festejar-la i embadalir-nos una i 100.000 vegades mirant-les. Moltes gràcies.
Bé, les paraules finals de la intervenció del Quim són, van molt bé perquè el següent que parlarà serà l'Andreu Ferrer, que és el president del Sector Excursionista, i parlarà precisament de l'activitat de Josep Iglesias com a excursionista i la seva relació amb l'entitat. Gràcies. Moltes gràcies. El Josep Iglesias, per damunt de tot, era un excursionista. El Jaume Massó, no se sent? A què? Ah, val. El Jaume Massó, el novembre, va publicar a la revista digital del Centre de Lectura un article on deia que la ciència del Josep Iglesias, el Josep Iglesias és com un arbre i que té múltiples branques i cada una d'elles és una branca del coneixement que ell ha practicat. I jo afegiria, amb això que ell va escriure, que el tronc és l'excursionisme. I no és que ho digui jo per caprici, sinó perquè realment Josep Iglesias ho diu ell en els seus propis mots. Ell, per damunt de tot i abans de tot, ell és excursionista. Aleshores, com sorgeix tot això? Doncs, si em permeteu, faré una petita pinzellada dels seus 84 anys al voltant de l'excursionisme. Un segon, ja està. Sorgeix a la Riba. La Riba és el poble, no és on neix, ell neix a Reus, però és el poble on hi ha la fàbrica familiar i és el poble on hi va molt sovint. Com sabeu, la Riba, a l'aiguabarreig del Francolí i del riu Brugent, és un lloc ideal per fer excursions. Nosaltres ara, a la secció excursionista, fa molt pocs dies hi vam anar, per cert. També sorgeix aquí, en aquesta casa, al Centre de Lectura, perquè el seu pare, el pare del Josep Iglesias, el porta al Centre de Lectura, a les excursions que organitzava la secció excursionista. Com veieu, és un caldo de cultiu ideal per fomentar l'excursionisme en el jove Josep. L'any 1926, al maig de l'any 1926, la secció excursionista estava travessant un període més o menys anodí. Feia excursions, anava anant fent, però no era precisament brillant. Però una colla de joves, entre ells el Josep Iglesias, el Joaquim Santa Susagna i altres, s'incorporen a la junta de la secció excursionista. S'inicia aleshores un període d'esplendor que acabarà l'any 36 amb la guerra. Aquest període, es fan les grans coses al si de la secció excursionista. Comencem per la guia. Ja l'any 1926, poc temps després de ser a la secció, es demana que es faci ja una provisió econòmica per fer front a les despeses que havia de fer la guia itinerària de les muntanyes de Prades, el Montsant i Serra l'Allena. Durant aquests anys, el Josep Iglesias i el Joaquim Santa Susagna tomben pel país, tomben pel territori, tenen la sort que el territori encara està poblat. El Josep Iglesias, pel seu caràcter, és un home afable, es troba la gent, els masos estan habitats, pot parlar amb la gent dels masos, li expliquen els camins i la guia es basa, els camins no són invents excursionistes, sinó que són els camins que utilitza la gent del territori. Però el Josep Iglesias també per qüestions primer d'estudis i després professionals, té una forta vinculació amb Barcelona. Ell, a l'acabar el batxiller, va estudiar dret a Barcelona i de carrera estudis que no acaba i també enginyeria tèxtil, crec. Allí es relaciona i coneix amb grans prohoms de la cultura d'aquell moment. Coneix el Pau Vila, coneix l'Eduard Fontseré, que serà el seu futur sogre, i clar, amb tota aquesta gent fins i tot produeix, o gràcies a ell, molts d'ells venen aquí, venen amb aquesta casa a oferir conferències que organitza la secció excursionista. Aquí el Pau Vila organitza un curset de geografia, també ve el Lluís Nicolau d'Olver, ve el Josep Maria Batista i Roca, o ve el Lluís Soler i Saverís. Com podeu veure, són persones de primer ordre que, mercès a la tasca de Josep Iglesias, a les relacions que tenia, doncs els porta aquí al centre per fer conferències. Mentrestant, amb les seves excursions,
ja prepara, bé, es publica, perdó, es publica ja la guia l'any 1929, es publica la guia. La guia és un best-seller, en un mes es ven totes les existències, i l'any següent se fa una segona edició. Rep tota mena d'elogis, estan escrits en la premsa de l'època, perquè és una obra d'un rigor, doncs, bé, doncs, per la preparació que tenia tant el Josep Iglésies com el Joaquim Santa Susagna, d'un rigor extrem. Penseu que no hi havia cap mena de publicació llevat d'una guia escrita per l'Artur Osona l'any 1930, que aquesta que, a veure, quedava molt antiga. Això els esperona a seguir amb el tema de les guies i comencen a treballar la guia del Camp de Tarragona a l'Ebre. Tracten ja les muntanyes, o sigui, fins la primera era les muntanyes de Prades, Montsant i Serra la Llena, les que tenim a mestral de la ciutat de Reus, Serra de Llaveria, Serra de Cardó i tot això. Hi ha poques fotos del Josep Iglésies, ne tenim poques, malauradament, i menys de les antigues. Jo he buscat les que tenim per la secció, probablement gent a nivell particular o amb altres indrets n'hi puguin haver. Aquesta ens sembla que no podem assegurar-ho, aquesta foto la va fer el Pere Papaseit, aleshores que era també membre de la secció, i això és la Creu de Santos, el cim culminant del massís de la Serra de Cardó. I ens sembla que aquest senyor que va vestit de blanc és el Josep Iglésies. No ho podem assegurar, però per l'aspecte físic, per l'edat, aquesta foto està feta el 1 de maig del 1930. Josep Iglésies tindria 28 anys. Ens sembla que és això. També quadra en el sentit de que aquells moments estaven treballant amb la guia, o ja estava gairebé ultimada, amb la guia que us he esmentat, la segona, la guia del Camp de Tarragona a l'Ebre. I per tant era una de les zones en les quals s'hi anava a fer feina. Això era una excursió de la secció excursionista. Bé, a la secció, a part de les guies, després va culminar, i acabo amb el tema de les guies, la tercera guia que es va fer l'any 34, que era la vall del Gaià, del Foix i del Miralles, que és, en aquest cas, si abans estàvem a Mestral, estaríem a llevant de la zona de Reus, o sigui, del Gaià cap al nord. Dir-vos també que la segona guia no tenia sponsors, no va, els hi va fallar els sponsors, però com que havia tingut tant d'èxit la primera, el centre de lectura, que és qui va editar les guies, no va tenir cap mena de problema en dir endavant, perquè estaven convençuts de que es podria vendre i que no seria una publicació que causés perjudici econòmic a l'entitat. Bé, a part de les guies, i finalment, a l'any 36 hi havia el projecte de fer una quarta guia, que seria la guia dels ports. La guerra, va arribar la guerra i s'acabó el tema de les guies, malauradament. Bé, un altre aspecte que va fer la secció excursionista d'aquells anys, el Josep Iglésies era un membre actiu, o sigui, no, a vegades estava a la Junta, a vegades no, a vegades va arribar a tenir la presidència de la secció, però ell també els compromisos a Barcelona feia que no sempre pogués dedicar-s'hi tant com ell voldria. Doncs van ser els aplecs excursionistes. El primer va ser l'any 1927 i se'n van fer 11. Aquests aplecs excursionistes són l'antecedent dels actuals aplecs excursionistes dels Països Catalans. En concret, aquesta fotografia és del maig de 1930 al monestir de Poblet, i on conten les cròniques, fins i tot ho diu el Diari de Tarragona, que el Josep Iglésies va pronunciar un gran parlament, un parlament molt emotiu, que va fer vibrar a les masses. Com podeu veure, hi havia força gent. Per tant, m'imagino això a la tarda d'aquell mateix dia, la gent sentint el Josep Iglésies al refector, al dormitori dels novicis, d'això fent un cant al país, un cant a l'excursionisme, amb la manera en la qual ell parlava. Com he dit, era un gran orador. També, una altra anècdota, l'any 1931, pel tema que ell havia d'anar sovint a Tarragona, posa el seu càrrec seccional a
disposició del president de la Junta, de la secció, i li diu que li agradaria, a l'any 1938 tenia 29 anys, doncs que li agradaria que vingués gent més jove, que és necessari i veu molt necessari que renovi, que hi hagi gent jove i que està una mica temerós que potser es comença a punxar amb el tema de que no tenim prou gent jove. Sortosament ara no veu el que hi ha ara, perquè si no... Bé, com he dit, l'any 32 publica la guia de l'Ebre, del Camp de Tarragona a l'Ebre. Ell segueix molt actiu amb les activitats seccionals, per exemple, es convoca un concurs de fotografia, ell en guanya un exèrcit, o sigui, per tant, és un soci molt actiu, molt pencaire, en fi, que la mar de bé, però arriba la guerra. La guerra és un parèntesi brutal en tots els aspectes, no cal estendre-s'hi, i a partir d'aleshores s'obre com una mena de letàrgia. Ell escriu a l'any 1948 Les ciutats del món, un escrit on passa revista a uns llogarrets del nostre entorn d'una manera doncs molt, molt emotiva. Aquest llibre s'ha reeditat en facsímil, bueno, ja ho sabeu, no cal que us ho expliqui, en aquests darrers, darrerament, els darrers anys. I segueix, ell ja és a Barcelona, ja viu a Barcelona, és quan fa sobretot la seva activitat a casa seva, allí on viu, el passatge per Manyer, com a secretari de la Societat Catalana de Geografia, ell és secretari. Recordem que aquesta societat està clausurada i es fan les reunions a casa seva. Buscant documentació sobre la xerrada d'avui, he entrat a l'hemeroteca de l'Avantguàrdia i he trobat que es convoquen uns premis d'aquesta societat, i diu que els originals s'han de presentar en el passatge per Manyer número 5. O sigui, la seva casa és el quarter general de moltes activitats. Segueix en contacte per les activitats que es fan aquí. Per exemple, l'any 1950 el Ramon de Semí fa una conferència i el Josep Iglesias és qui possibilita el contacte. El 1956 fa una xerrada ell mateix aquí a la secció excursionista sobre llegendes de Siurana. I ja el 1957 preparen, coneix el Ramon Amigó. El Ramon Amigó, m'ho he deixat abans, l'havia conegut com diu el mateix Amigó, a l'any 45, perquè es van organitzar unes lectures que textualment es deia maquis de la poesia. Aquestes lectures es van fer a la Font Gran, aquest en concret, a la Font Gran de la Riba. O sigui, l'any 45, fer lectures de poesia sota el títol de maquis de la poesia, ho veig una mica agosarat. I doncs aquestes lectures, allí coincideix, les organitza, el cervell de tot això és el Joaquim Santa Susagna, les organitza el Joaquim Santa Susagna, hi va el Ramon Amigó i també hi va el Josep Iglesias. Allí és quan es deuen conèixer i quan comencen a treballar, bueno, més tard, el tema de la tercera edició de la Guia de les Muntanyes de Prades. En la Guia de les Muntanyes de Prades el Josep Iglesias ja no pot caminar, ja no va d'excursió. Això ho explica el Ramon Amigó. El Josep Iglesias pateix quan tenia vora 50 anys una hèrnia inguinal i no pot caminar. I les excursions les fan el Ramon Amigó i el Joaquim Santa Susagna. El Josep Iglesias, a casa seva, fa tot el tema de les descripcions dels pobles, les introduccions més temàtiques i científiques. Bé, una altra de les grans obres, el Josep Iglesias també tenia molt clar que l'excursionisme s'havia d'historiar. Ell té una obsessió, ja l'any 26 ell demana que es faci
demana al centre de lectura que es faci un homenatge al centre excursionista de Catalunya amb motiu dels 50 anys de la fundació de l'entitat. Ell és soci del centre excursionista de Catalunya, i és biògraf de molts excursionistes, des del Lluís Estasent, el Soler, en fi, molts excursionistes. I això fa una magna obra, que és la història, l'Enciclopèdia de l'excursionisme, que es publica l'any 1964. És una obra de dos tomos. I ja per acabar, el darrer tram de la vida del Josep Iglésies, tenim uns quants exemples de coses que va fer aquí. L'any 1975, la secció excursionista va organitzar la sisena renovació de la Flama de la Llengua Catalana. El Josep Iglésies va fer el darrer relleu, ell rep la flama just davant de la plaça de l'Abadia de Montserrat, prèviament a que es depositi, a que es renovi, i fa l'acte acadèmic. Ara us ensenyaré unes fotografies. Aquest és el moment en què, això és la plaça de davant de Montserrat, el Josep Iglésies i el Rafael Ferrer, que llavors era el president de la secció, rebent la flama. I aquí, a la tarda, un cop renovada la flama, es fa un acte acadèmic en el qual hi ha el mateix Josep Iglésies, el que té a la seva dreta és el bisbe Ponigol, després hi ha l'abat Cassià Just, i aquest senyor de les ulleres és el Pere Verdaguer, que parlava en representació de la Catalunya Nord. Aquí tenim la mateixa fotografia en color, el mateix dia, probablement l'abat Cassià presenta l'acte, i allí a l'esquerra es veu tallat, seccionat, el Pere Verdaguer. Aquest acte, la flama va ser un acte de recuperació de llengua. O sigui, el Josep Iglésies també estava molt, molt capficat amb el tema de la recuperació de la llengua i la seva protecció. Una altra cosa que el Josep Iglésies tenia, era la preservació de l'entorn. I a l'any ja dels darrers actes que fa, en concret és la Festa de les Roses de l'any 1977, es fa un homenatge a Siurana el dia de Sant Jordi de 1977 al Genaro Martorell. El Genaro Martorell, feia poc que havia mort, era l'alcalde de Siurana. I aquí li fa un reconeixement de la tasca que va fer aquest senyor, el Genaro Martorell, en la preservació del poble de Siurana, que no caigués en la runa i que conservés tot el seu aspecte original i històric. I ja, per acabar, quedaria dues coses. El Congrés Excursionista. El quart Congrés Excursionista català es va fer entre els anys 1976 i 1977. El va organitzar la secció excursionista i el president del Congrés va ser el Josep Iglésies. Aquest Congrés va ser molt especial. Era un moment, el 77, faltava poc perquè hi haguessin les primeres eleccions democràtiques, es feia dins l'àmbit del Congrés de Cultura Catalana, enguany s'escau el 40 aniversari de tot plegat, i el tercer, només cal dir una cosa, el tercer Congrés Excursionista Català s'havia fet als anys 20, per tant feia una colla de dècades que no es feia el Congrés. El Congrés va tenir força èxit i es van presentar una sèrie de ponències. I es va fer, a part dels actes de debat de les ponències, es va fer un manifest per la salvaguarda de la natura a dalt al cim de la Mola dels Quatre Batlles. D'aquí hi ha, si em permeteu, una filmació en Super 8, que ara us passaré, dura 3 minuts només, on es veu el Josep Iglésies, es veu? Sí.
És muda, eh? Per tant, no, no, malauradament no, no, hi ha so. Es va posar una placa al cim, aquí veieu el Josep Iglésies, davant de les tres creus de la Mola, i la gent que escoltava el seu Parlament. Això és el dia 31 d'octubre de 1977. Aquí, per tant, tenia 75 anys. És una filmació feta amb Super 8 i hi ha els membres dels participants en el Congrés que escolten amb atenció la seva explicació. Quan va acabar aquell dia, en acabar, a tall d'anècdota, van baixar i un petit grup van anar a visitar el Ventura Gassol a la selva, encara era viu, i el Ventura Gassol els hi va adreçar unes paraules que van ser llegides l'endemà durant l'acte de cloenda del Congrés, que es va fer just l'endemà d'aquest dia que veieu la filmació. El Josep Iglésies era un gran orador, tenia molta facilitat de paraula, i a més amb molt de contingut. És una llàstima que aquesta filmació doncs, no tingui so, que no puguem ara sentir les seves paraules, però crec que com a record és prou interessant i ens agrada poder-lo compartir amb tots vosaltres. Aquí estan ja a punt de descobrir la placa. Aquí suposo que molts de vosaltres podeu conèixer algú amb 40 anys menys. Aquí en concret veig algú de la secció. Aquests... I aquí estan just a punt de descobrir la placa. Aquesta placa va durar dos dies, o sigui, al cap de poc de ser descoberta, la van trencar, la van badar tota, se va reposar i també va seguir el mateix camí. Fixeu-vos la samarreta que volien l'Estatut aleshores. I aquesta és la placa, ja dic, va durar dos dies. Ara potser no es faria això de posar plaques al mig de la natura, però en fi, els temps i els costums van canviant. Bé, i això és tot. I ja per acabar, ja finalment, me sembla que m'he extès una mica massa, voldria acabar amb els mots que va tancar el Josep Iglésies en aquesta mateixa sala l'endemà, el dia 1 de novembre de 1977, en l'acte de cloenda. Us passaré només els dos darrers minuts del seu discurs, del discurs de cloenda, és un discurs molt més llarg, que hem recuperat, el tenim, l'hem digitalitzat, i ara us passo les seves paraules. L'excursionisme català respon per ell mateix amb els seus fets i per les seves obres, per la tasca realitzada, els camins que ha obert a la nostra cultura, els llibres que ha publicat, les entitats que el cultiven, els xalets refugi de muntanya que ha construït, els homes que ha captat i influït, les vocacions que ha despertat. Estem a l'alba de la recuperació de les nostres institucions representatives. Totes les activitats catalanes hi han de portar el seu impuls. L'excursionisme, tan arrelat al recobrament de Catalunya, no pot marginar-se. La seva força educadora, formativa, instructora, encaminadora en l'ordre espiritual, civilitzadora,
sensibilitzadora ha de continuar al servei del nostre país. No ens preocupa gaire que reconeguin a l'excursionisme aquestes virtuts. Qui practiqui l'excursionisme, tard o d'hora, es trobarà influït per l'impuls i l'atmosfera de l'ambient que li caldrà vindre. L'excursionisme és una escola pràctica de formació i d'estimació. Tots ens hem preguntat mil vegades si efectivament és un esport. Ens plauria que fos l'esport nacional de Catalunya, un esport o una dinàmica on s'exercités la sensibilitat creadora d'una gent d'ànima forta, de tremp serè, recta de propòsit, d'altes conviccions, entera, coratjosa, lliure, culta, generosa, superadora de totes les contrarietats i obstacles, tant en la muntanya com en la vida diària. Una pràctica on coexistís l'esperit més noble en un cos vigorós, perfectament muscular. Un exercici capaç de forjar els dignes, íntegres, honrats i fidels ciutadans que necessita la Catalunya que tots somiem, la de demà. I res més, amics. Molt bé, i això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara es parlarà el Xavier Ferrer, que com sabeu ha estudiat recentment, ha publicat un llibre sobre Ramon Amigó, en el qual explicarà una mica la relació que van tenir amb el Santa Susagna i amb el Ramon Amigó en Josep Iglesias. Hola, bon dia. Agraeixo al Jaume Massó la possibilitat d'exposar aquests mots que tot seguit diré. La sumatòria entre Joaquim Santasusagna i Josep Iglesias és igual a Ramon Amigó. Això no és un determinisme, sinó que és una realitat. El Ramon Amigó, com tots sabeu, era un autodidacta i que va veure directament de l'erudit i compatriota Joaquim Santasusagna i també, lògicament, de Josep Iglesias. La triple relació entre tots tres estudiosos va ser, no tan sols va ser el centre de lectura, sinó que essencialment es va donar a través de l'Associació Excursionista de Reus, que com tots sabeu es va fundar l'any 1947, a la tardor de 1947, a casa de Francesc Pàmies Mateu. Aleshores, si nosaltres anem fullejant les actes d'aquesta institució, que per cert encara està per estudiar, ens adonarem de que Ramon Amigó hi va tenir un protagonisme essencial a través, lògicament, de la seva etapa presidencial que va exercir entre 1955 i 1960, i perquè, de fet, a través de la presidència de Ramon Amigó va ser quan la institució es va modernitzar en el bon sentit de la paraula, és a dir, es va projectar a tot el Principat, i és a través de la seva presidència que l'associació, a través del seu butlletí, això ho podreu seguir, va invitar a geògrafs, a historiadors com el Josep Sanabra, i a intel·lectuals del moment, o sigui que l'Associació d'Estudis Reusencs en aquell moment era un segon centre de lectura en clau geogràfica. Doncs bé, és en aquest sentit que el Ramon Amigó, i a més ja s'ha dit i per tant per no repetir-ho, el Ramon Amigó com a deixeble de Joaquim Santasusagna i de Josep Iglesias col·labora en la tercera edició de la Guia de les Muntanyes de Prades. En aquest sentit, Ramon Amigó va fer, de fet era qui feia tots els recorreguts físicament de les fites, així ell ho explicava en carta a Josep Iglesias i a Joaquim Santasusagna, i mentre que el Joaquim Santasusagna i Josep Iglesias establien les valoracions més teòriques atesa l'edat de tots dos.
Joaquim Santa Susagna, com sabeu, va néixer el 1899 i Josep Iglesias va néixer el 1902. Per tant, el que és important aquí de destacar és que el Ramon Amigó és un exemple molt clar d'herència, d'herència, diríem, cívica, d'herència política, d'una generació que basculava en el llarg del catalanisme sobiranista dels anys 20 i 30, essencialment més dels anys 30. La tercera edició de la guia de les muntanyes de Prades va ser un esforç militant, i això és molt important de subratllar, perquè va ser acabada de confegir l'any 58 i entre el moment d'acabar-la i el moment de publicar-la a l'any 60 per l'editorial que tots coneixeu, que és l'editorial del Mau, l'editorial actual, que és l'editorial del Mau, va ser finançada, va ser possibilitada de publicar per mitjà del mecenatge d'un seguit d'excursionistes, un seguit de socis de l'Associació d'Excursionistes de Reus, que em permetreu que llegeixi, perquè el primer de la llista que va finançar aquesta guia va ser Josep Iglesias amb 15.000 pessetes, després el va seguir, 15.000 pessetes de l'època, doncs era una quantitat molt important. Després venia Joaquim Santa Susagna, el propi Ramon Amigó, Joan Amigo Domingo, Adolf Batista Espasa, Josep Blanchard Grau, Josep Calaf Genovès, Antoni Escolà, el doctor Escolà, Antoni Escolà Gibert, Jaume Freixenet Massip, Josep Fuster Ferrer, Remigi Gibert Miró, Josep Massó Vidal, Francesc Pàmies Mateu, Ricard Prunera Baró, Antoni Sant Romà Casas, Salvador Serrano Pallejà, Pere Tutusaus Figueres i Juli Bernis Gavaldà, tots aquests amb 5.000 pessetes. Si fem un repàs als noms que s'han citat, doncs veurem que molts d'aquests noms eren activistes excursionistes de la ciutat, com Joan Amigó Domingo, familiar de Ramon Amigó directament, i per exemple el doctor Escolà, que també va ser president de l'Associació Excursionista de Reus, o amics íntims de Ramon Amigó, com el fotògraf Josep Massó i Vidal, excursionista també de l'Associació Excursionista de Reus. Per tant, aquest diria que va ser l'exemple més important o més específic o més assenyalat pel que fa a la triple relació entre Josep Iglesias o Joaquim Santa Susagna, Josep Iglesias i Ramon Amigó pel que fa en el terreny de l'excursionisme. Ara no m'esplaiaré perquè ja ho han dit tots dos ponents anteriors, el que significava l'excursionisme aleshores, però sí que he de dir que la dedicació del Ramon Amigó en aquesta guia no era casualitat, atès que ell un any abans havia publicat ja la toponímia de Reus l'any 57 per la Rosa de Reus, a través precisament del suggeriment de Joaquim Santa Susanna, que li va dir que es presentés el Premi Eduard Brossa, que aleshores instituí la Societat Catalana de Geografia, doncs el president de la qual era Josep Iglesias, i efectivament Ramon Amigó, prenent com a model la toponímia de la Riba de l'any 53 de Josep Iglesias, va fer aquest primer volum que es va publicar l'any 58. Nosaltres he pogut obtenir l'original dels primers esbossos que Amigó sotmetia a avaluació a Josep Iglesias, que els trobareu en aquest llibre, però aquesta és potser la traducció que especifica el doble vessant de Ramon Amigó a través d'Iglesias i de Santa Susagna. D'una banda, la toponímia, de l'altra, l'excursionisme. Amb dues parcel·les eren, com sabeu, recíproques. Un, si era excursionista i, com ha dit Quim Besora, doncs, examinava
molt precisament el seu entorn, doncs una de les conseqüències de l'anàlisi d'aquest entorn era la toponímia i a l'inrevés. D'altra banda, volia remarcar el paper de Josep Iglésies com a pont o com a persona, això penso que és interessant o té un cert interès, com a home pont entre Barcelona i els nuclis culturals de la ciutat. És així que, per exemple, Josep Iglésies, després de la guerra, immediatament l'any 39 s'instal·la a Barcelona, de manera fixa, el passatge per Manyer, i és precisament Josep Iglésies qui abasteix de llibres que Joaquim Santasusagna no podia localitzar quan aquest erudit feia la seva història de la Renaixença dels Reusencs, que va ser publicat, com sabeu, l'any 49, però l'any 49 era amb peu d'impremta fals i de fet el llibre es va enllestir l'any 55. Per tant, Iglésies no tan sols era un home d'erudició, no era, sinó que també intervenia en totes aquelles baules d'una certa represa cultural que tenien especial valor atès el context doncs, post-francofalangista del franquisme més dur en aquella etapa. Jo clauria aquí la meva intervenció perquè tota la part dels anys 20 l'Andreu Ferrer ja n'ha parlat de la intervenció d'Iglésies i Santasusagna a la secció excursionista del Centre de Lectura. Sí que voldria tractar l'essencial relació entre Iglésies i Santasusagna pel que fa a la direcció i impuls de la revista del Centre dels anys 20 i 30. Penso que és una revista que tingué, i això ho dic com a hipòtesi, com a model, la revista de Catalunya. I doncs, per acabar, voldria llegir unes paraules del propi Ramon Amigó sobre Josep Iglésies, que eren unes paraules que ell va dedicar a l'homenatge al geògraf a la Riba a l'any 1989, el monogràfic del qual ha portat aquí el Jaume. Aquestes ratlles penso que són interessants per veure precisament l'ascendent que té Josep Iglésies en el Ramon Amigó pel que fa a l'estudi de la llengua. I diu així, diu, probablement que Iglésies havia conegut la importància que tenen els noms de lloc per l'estudi de la llengua, en converses amb el seu amic, el doctor Joan Coromines. Gràcies a això, aquesta inquietud iglesiana de servir la terra i la llengua que s'hi parla, la Riba va ser el segon terme municipal de Catalunya que va tenir un recull complet de toponímia. En aquest sentit, per tant, de fer continuïtat o de tenir un deixeble, Josep Iglésies, en Ramon Amigó pel que fa a la toponímia i la toponímia com un reflex d'aquesta vinculació entre la terra i els mots, doncs penso que aquesta relació entre tots tres és prou substancial i és només un cas d'un aspecte que cal aprofundir en la història d'aquesta part del país, dels nuclis d'activistes que gairebé immediatament després de l'any 39 van emprendre a redós, per exemple, de les societats d'estudi, per exemple, la relació que va tenir Iglésies amb el Centre d'Estudis d'Igualada, no per casualitat, a través del Joan Mercader Riba, per exemple, doncs aquests nuclis que a través de la recuperació de la geografia, de la sensibilitat geogràfica, del que s'entenia i es conceptuava per l'excursionisme no banal, penso que dins d'aquest context aquesta relació té una significació que en futurs estudis caldrà ponderar, sobretot pel que fa a la part sud del Principat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Javier. El senyor Andreu Pujol ens parlarà una mica en nom dels familiars, i farà una intervenció una mica parlant de l'aspecte més íntim i més personal del Josep Iglésies, sisplau. Gràcies.
En efecte, jo intentaré parlar de l'entorn familiar i de records personals que tenim sobre ell, records personals de Josep Iglésies Cirac i de mi mateix. El Josep Iglésies presumia, mig de broma o mig amb sentiment, de que ell, quan era petit, havia menjat arrels de ganxet i llavors de campanar. El meu oncle Iglésies no cal dir que se sentia profundament reusenc. I és que ell s'havia fet gran al Fossar Vell, al carrer Major i a la placeta de Sant Pere, perquè és en aquests llocs on hi havia tant la vivenda com el negoci dels seus pares. I a més les escoles, les primeres que va anar. La primera de tot va ser a l'antiga rectoria i després d'haver anat amb aquella escola a l'antiga rectoria, que estava entre el Fossar Vell i el carrer de la Font, després va anar a l'escola del senyor Paco Gros, a Cal Paco Gros, que era justament el començament del carrer de la Font. Però també a l'ombra del campanar hi van tenir vivenda i negocis les germanes i el germà de la seva mare, Ventura. Ignasi Iglésies, el pare de Josep, havia nascut a Santpedor, al Bages, i va treballar a Barcelona als magatzems El Barato abans de fer cap a Reus. I aquí es va casar amb la Ventura, Ventura Fort i Prats, germana de la meva àvia Dolors. I aquí a Reus va fundar la botiga de robes que també va anomenar El Barato, que regentava amb la seva esposa Ventura. De joves, tots ells, és a dir, l'Ignasi Iglésies, la Ventura, la Francesca i la Dolors Fort Prats, de joves, en carro, anaven tant per Reus com pels pobles de la Rodalia a vendre peces de roba i anaven venent les peces fent el porta a porta. Però aviat l'Ignasi ho va deixar i es va dedicar a engegar la fàbrica de la Riba, una fàbrica de teixits. I també va ser soci directiu del Centre de Lectura, cosa que ja s'ha esmentat aquí a la taula. L'Ignasi Iglésies també va ser diputat provincial i de la Mancomunitat i de la primera legislatura del Parlament de Catalunya el 1932. La Ventura Fort va ser la mare dels germans Josep i Francesca Iglésies Fort i també va ser la cara visible de la botiga El Barato durant molts anys. Després la va substituir la seva filla Francesca Iglésies, mentre que Josep Iglésies es va anar a ocupar de la fàbrica de la Riba. Les ties de Josep, Francesca i Dolors Fort Prats, van establir-se també a prop del campanar de Sant Pere, amb botigues de pesca salada i bacallà, i marroquineria i articles de pell, respectivament, al carrer de la Mar i al carrer Major. Potser per les moques de la bacallaneria n'hi deien les mogues com a renom a les germanes. El germà Jaume Fort i Prats va ser caixer municipal, periodista, escriptor i divulgador de temes locals. Va fundar l'Heraldo de Reus i va escriure Anales de Reus. I també se'l veia a la joieria argenteria de la seva dona aquí al carrer Major. O sigui que per treball o matrimoni, els quatre germans Fort Prats van treballar i viure a l'ombra del campanar de Sant Pere. I també tots van ser propietaris de petits masets amb peça de terra a la rodalia de Reus. La família Fort Prats era menestral i el pare era teixidor d'ofici. La infantesa de Josep Iglésies va transcórrer en aquest ambient familiar de relació afectuosa, veïnatge i convivència. Iglésies jugava amb altra canalleta al Fossar Vell, a les peixateries, als carrers Majors i de l'Abadia, perquè llavors ben poc trànsit hi passava. I també venien tots a guaitar les escalinates del Centre de Lectura, però sense gosar pujar-hi, perquè aquesta casa i el conserge imposaven respecte. I era adolescent encara Josep Iglésies que va fer les primeres excursions amb la secció excursionista, ja sent soci de la casa, com s'ha dit aquí també a la taula, de la mà del seu pare, va ingressar com a soci. I en una de les primeres excursions va anar de Reus a Prades i l'Espluga de Francolí passant pel Bosc de Poblet. L'acompanyava Manel Mata i en aquesta excursió van esmerçar-hi 2 dies. Iglésies en va tornar subjugat,
seduït, enxampat ja per l'excursionisme i també per l'esperit del centre de lectura. Manel Mata, Iglesias i Salvador Vilaseca, més endavant, formaran un grup destinat a resseguir forats i coves de les nostres muntanyes. I l'altre gran amic i company d'excursions va ser Joaquim Santa Susagna, coautor de les Tres Guies, com ja s'ha dit bastament. Al primer terç del segle XX, Reus oferia possibilitats. Treball, esforç i estalvi eren els esdeveniments del dia a dia dels familiars d'Iglesias. Entre ells s'ajudaven quan calia, com quan els meus avis Pujol Fort van patir un daltabaix per una exportació de productes fallida, o quan els bombardejos de 1938 van destruir casa i negoci de la meva àvia Dolors Fort, que llavors ja era viuda. I durant els anys 1936 a 1940, Iglesias, tement per la seva vida, va anar a amagar-se durant mesos a aquelles coves de les muntanyes de Prades que ell coneixia i també va ajudar a amagar-se a molta gent. I amb l'entrada de les tropes que van ocupar la Riba i Reus, Iglesias va tornar a patir. A la Riba es va negar a saludar en públic a l'estil feixista, tot i ser empresari reconegut. I a Reus, ben a prop d'aquesta sala, va amagar sota un gruix de matalassos a un perseguit que finalment no va ser trobat. És que Iglesias era una persona disposada, tant abans com després de la guerra, a ajudar i servir a tothom, a qualsevol hora del dia, 7 dies a la setmana. També Iglesias era un savi, de vegades distret, però sempre carregat de bonhomia. Ajudava tothom que li ho demanava i anava allà on calgués. I la quantitat d'informació que portava dins del cervell era molta. Per exemple, tots els camins, dreceres i pobles de Catalunya, ell sí que els duia al cap i responia ràpidament qualsevol pregunta al respecte. Però aquesta saviesa té un cost. Una anècdota sobre el cost d'aquesta saviesa de l'Iglesias. Ell estava acostumat a anar sol pel món i per les muntanyes. Però es va casar amb la Maria Fontseré i després de casar-se, en el viatge de noces, van pujar a Montserrat amb el cremallera a hostatjar-s'hi. Però després, a l'hora de tornar, els hàbits de solitud li van sortir a destemps. Va comprar només un sol bitllet de baixada, com si anés sense la núvia. A reunions familiars com favetades als masos a l'època de les faves o celebracions de festes familiars als pisos de Reus, vaig conèixer ja des de petit aquell cosí germà del meu pare. Malgrat la diferència d'edat, semblaven avenir-se aquells cosins fort. El meu pare va fer força cas al seu cosí germà Josep Iglesias i després el Josep va ajudar el meu pare quan aquest li ho va demanar. Recordo que els meus pares, camí de Núria, giraven visites al Josep Iglesias a la Molina. Allí, cada estiu, Josep Iglesias i Maria Fontseré, la seva esposa, s'instal·laven al xalet del Centre Excursionista de Catalunya. I estaven acompanyats per dos nens, els seus nets Josep i Meritxell Iglesias Sirac. I l'habitació on s'allotjaven era la mateixa cada estiu, amb un ambient de muntanya net, auster, on no hi faltava la taula de treball amb molts papers, llapisos, tisores i llum de sobretaula. A la Molina, els Iglesias passejaven junts o anaven d'excursió pels boscos els dematins, mentre que a les tardes l'oncle Iglesias treballava damunt dels seus papers. I al vespre l'esperaven tertúlies amb amics del centre excursionista i feien xerrades on s'exposaven els punts de vista i les reflexions de tot, i en concret l'Iglesias allí distesament doncs, feia les seves reflexions en veu alta i expressava els seus anhels del futur del país que ell somiava millor. Josep Iglesias Sirac recorda que arribaven en taxi fins al xalet de la Molina i que al vehicle hi havia més papers i llibres que no pas equipatge personal. Josep Iglesias va ajudar molt el meu pare en l'organització del cursus Iberus Mare Nostrum, cursa a rem des de Riba-roja fins a Salou, pel riu Ebre i el mar. Iglesias en va seguir tot el recorregut, acompanyat per socis del Reus Club de Mar, com la família Huguet, com el Xavier Morós, i per Artur Bladell de Zumbila, llavors recentment retornat de l'exili.
Després d'aquelles curses pels camins de l'aigua del sud de Catalunya, es van publicar revistes en memòria dels fets, fotos i articles. Iglesias hi va escriure en totes les tres que es van editar, els anys 66, 67 i 68. I doncs, en elles parlava d'orografia, de corrents fluvials, història, tradicions de pobles i comarques, i també, a més, va aixecar crònica del fet esportiu, de la travessa esportiva. Iglesias era una persona senzilla, humil, treballadora, sentimental. S'emocionava parlant dels prohoms del país, de l'horror de la guerra, de l'esforç individual en l'esport, del sentiment pel Barça, del patriotisme i de l'orgull de la nostra història, d'haver nascut en un país lluitador, innovador, i del seu centre de lectura, Catedral del Coneixement. A llocs de la muntanya propera a Reus, els meus pares m'hi portaven quan Josep Iglesias intervenia en algun acte excursionista. En anys diferents, recordo parlaments de Josep Iglesias, tal com s'ha vist aquí, a la Mola dels Quatre Termes, a la Mussara, al Tossal de la Baltasana, però també aquí, al centre de lectura. Sempre em va impressionar l'ascendència que Josep Iglesias posseïa davant del seu públic excursionista, com s'ha vist. El seu predicament davant d'ells era total. Les seves paraules eren pràcticament sentència i dogma pels seus fidels. Jo llavors era massa jove i no ho entenia, i em semblava que no n'hi havia per tant. Iglesias convencia aquell públic, i els anys m'han demostrat que ho feia ben carregat de raó i de coneixements. Era un home erudit, culte, polifacètic, amb molts coneixements de moltíssimes temàtiques: art, pintura, poesia, geografia, biografies, referència històrica, demografia i més. Mai vaig veure a Josep Iglesias conduint cap vehicle a motor. Pel que sé, viatjava en tren, en els itineraris que més sovintejava, com els de la Riba o Barcelona, sempre que podia. I si no, anava en autobusos de línia, o taxis, o tartanes, o cotxes d'amics, o a peu. En totes aquestes circumstàncies, Iglesias podia gaudir d'una de les seves aficions, observació tranquil·la del paisatge. Quan jo vaig viure a Barcelona, freqüentava el domicili del matrimoni Iglesias-Fontseré, el passatge Permanyer. I allí hi vaig anar força vegades, per exemple, a convidar-los al meu casament amb Teresa Gomis o a demanar-li que m'avalés com a candidat a soci del Centre Excursionista de Catalunya o a convidar-lo al bateig dels nostres fills o a xerrar del que fos. Vaig ser soci del Centre Excursionista de Catalunya gràcies a les signatures de Josep Iglesias i del seu amic Josep Maria Ainó de la Sarte, que em van signar la butlleta de proposta. Com també s'ha dit aquí, entre el Centre Excursionista i el Centre de Lectura hi ha hagut bona sintonia gairebé sempre. I en aquesta relació, i això també s'ha vist en una imatge que has passat, el Josep Iglesias i la Rosa Magraner hi van tenir el paper més actiu. Qualsevol referència al Centre de Lectura, qualsevol comentari de Josep Iglesias sobre el centre, tendia a emocionar-lo, inclús podia acabar fent alguna llagrimeta. El passatge Permanyer, que unifica les esglésies a l'ombra del mateix llimoner, com diu un vers, allí jo vaig ser objecte de les atencions de Josep Iglesias i la Maria Fontseré. A la planta baixa d'aquella agradable vivenda, Iglesias treballava, escrivia, voltat de llibres i objectes d'art. I allí vam parlar de molts temes. Ara, quan calia recordar a quin prestatge hi havia aquell llibre, determinat llibre en concret, Iglesias demanava ajut a la Maria. La Maria, que era un veritable fitxer vivent d'aquella llar. Una estimació de Josep Iglesias Sirac situa la quantitat de llibres de la casa per damunt dels 30.000 volums, atapeint 18 habitacions, que el matrimoni havia llegit gairebé tots o en coneixia el contingut. La quantitat de llibres i arxius era tal que les cadires servien de prestatge i a les habitacions sanitàries, al costat dels vàters, hi havia piles de llibres. Per les finestres del pati anglès entrava la llum de la tarda barcelonina, que s'anava esmorteint cap al vespre, mentre que al jardí de la casa hi jugaven el Josep i la Meritxell. I allí l'Iglesias em va obsequiar amb llibres, força llibres, bona part escrits per ell, d'altres no, però vinculats a la seva gestió.
L'Iglésies era un escriptor amb riquesa lèxica, sadollada amb paraules del nostre català del Camp de Tarragona, amb profuns matisos descriptius que manejava amb molt d'encert, sobretot a l'hora d'escriure paisatges. Era autodidacta, aprenia escoltant la gent i llegint. Es va treure el títol d'advocat per fer contenta la seva dona, a qui ho havia promès. A la família d'ella, de la burgesia barcelonina, tothom tenia carrera o coneixements científics destacats. Iglésies es va treure la carrera de dret mentre treballava en només 2 anys, quan ell ja tenia un altre títol universitari, el de director d'indústries tèxtils, que s'havia tret a l'escola industrial al carrer Urgell a Barcelona. I a l'hora d'escriure, Iglésies tenia al costat llapis, paper en blanc, màquina d'escriure, paper carbó i tisores i cola. Quan calia afegir text o esmenar un fragment ja escrit, Iglésies retallava el foli a nivell d'allà on calia canviar i afegia un paper amb el nou text que enganxava amb cola. Era el copy-paste, cortar i pegar, dels ordinadors d'ara. Això diu a favor del seu sentit autocrític i rigor. Era pràctic i positiu. Història, geografia, excursionisme, llegendes, literatura, demografia, toponímia... Iglésies em descobria i obsequiava en forma de llibre un món de cultura nou per a mi i encara avui li ho agraeixo. Des dels llibres de les rondalles de Mas Calbó fins al fogatge de 1553, les ciutats del món, Escaladell, el Carrasclet, Siurana, la Filoxera, Baldomer Galofre, etc, etc. Llibres de lectura o llibres de consulta. La producció escrita d'altres, de tercers, gestionada per ell a través de fundacions, la Salvador Vives Casa Joana, a més, configura un món de servei a la cultura i al país. El mateix Iglésies s'autoanomenava home de servei i ben cert que ho va semblar a molta gent, entre ells el seu net i a mi. El seu compromís divers i extens amb el territori va incloure la protecció d'espais naturals, com Siurana, les ciutats del món, col·laboracions amb la cultura del país, s'ha comentat aquí a la taula. Es va presentar a unes eleccions que no li van anar bé, no va ser escollit. La seva col·laboració amb la ponència de la Divisió Comarcal i les Vegueries, per si sola mereixedora d'un reconeixement que encara està pendent. L'ús de l'idioma català en tots els temps, en clandestinitat i amb pseudònims. Lectures de textos d'autors en català a casa seva al passatge Permanyer, en plena dictadura, col·laboració amb la Flama de la Llengua Catalana, com s'ha dit, i el seu treball per l'Associació d'Estudis Reusencs i les seves edicions, com també s'ha comentat. Encara avui, les clàssiques guies de muntanyes de Prades, Montsant i Serra la Llena són referents per tota descripció d'itineraris per aquestes contrades. Aquestes no me les va regalar l'Iglésies perquè es van exaurir, com també s'ha dit. Però sí que en disposo de l'edició d'aquella guia perquè la tenia el meu pare. I jo, personalment, vaig comprar temps després les seves altres dues guies clàssiques, del Camp de Tarragona a l'Ebre, les Valls del Gaià, del Foix i de Miralles, però les vaig haver d'obtenir a través d'un llibreter de vell i per encàrrec rigorós que va trigar uns mesos. En el seu moment li vaig agrair molt a Iglésies altres 3 llibres, però no pas els més bons ni els més valuosos, però que em van impactar llavors. Són 2 llibres que poden ser considerats d'aventures. Una, la biografia de Juli Soler i Santaló, i l'altra, la biografia de Lluís Estassen, les dues escrites per Iglésies. Les peripècies d'aquells 2 pirineistes en una època en què els viatges al Pirineu eren de total incertesa són ben emocionants. Hi ha descrites moltes aventures en muntanya, caminant, escalant o esquiant, damunt del gras, amb grampons, obrint primeres vies moltes vegades o només intentant sobreviure d'altres. Iglésies les escrivia a partir dels butlletins del SEC o després de converses amb Estassen o altres protagonistes. Aquelles biografies llavors em van apassionar, però a més val la pena dir que ens van posar a to a la literatura catalana del gènere amb les franceses o italianes al respecte. I el tercer impacte que vaig rebre a partir dels llibres de l'Iglésies va ser el que em va causar un llibret anomenat Breu descripció històrica de Sant Martí de Tous, perquè l'autor que hi constava era mossèn Andreu Pujol i Grau, prèvere,
i vaig restar molt sorprès, perquè el meu besavi Pujol i Grau capellà, de què? Jo estava convençut de que era mestre. Quan l'Iglesias va veure la cara que posava, doncs em va aclarir de seguida que, tranquil, que els editors ja reconeixien el seu error. Els fets objectius són que el meu besavi Pujol, reusenc de naixement, l'any 1899 treballava de mestre a Sant Martí de Tous, a l'Anoia, i va escriure un llibret breu descripció històrica de Sant Martí de Tous. Ell, el meu besavi, havia anat recollint informació oral i dels arxius i la va escriure en un text que va posar a disposició de l'escola i que realment va ser el primer recull històric de dades d'aquell poble d'antiguitat més que medieval. Però el meu besavi no va trigar a marxar de Sant Martí de Tous justament per la seva feina de mestre. I anys després, molts anys després, quan es va produir la regeneració democràtica i es anaven recuperant textos d'interès local i comarcal, l'associació Sant Martí de Tous va recuperar el text, però parcialment, i el va reeditar en 1971, pensant que l'autor, que ningú el coneixia, havia de ser el capellà. No es van llegir tot el text original, on hi constava que l'autor era el mestre del poble, i li van encolomar una sotana al meu besavi. Iglesias va advertir als editors que ell havia conegut personalment a l'autor, que era mestre d'escola de Sant Martí a finals del segle XIX i que inclús eren parents. Gràcies a l'Iglesias, Sant Martí de Tous va recuperar part de la seva història petita i el meu besavi també part de la seva identitat al poble on havia treballat. I això va succeir en l'àmbit de les reunions periòdiques d'estudiosos comarcals que l'Iglesias freqüentava. I per a mi valgui aquesta anècdota, i pel Josep Iglesias Sirac, valgui com a il·lustració de que la paraula de l'Iglesias va ser suficient per convèncer, sense posar documents concrets damunt de la taula, però n'hi va haver prou per fer canviar d'opinió els amics de Sant Martí de Tous, com també era suficient la paraula de l'Iglesias per mantenir l'atenció als excursionistes del Baix Camp i la d'estudiosos i gent rigorosa de tot arreu. Per últim, he de dir que també em va impactar en el seu moment la conferència que l'Iglesias va pronunciar en aquesta sala del Centre de Lectura el 28 d'abril del 79. En aquesta conferència, Iglesias explicava els seus ideals de joventut quan es movia per les muntanyes veïnes amb la secció excursionista. Era caminador i lector infatigable. I llavors la secció excursionista del centre semblava tenir pressa per fer coses, tantes que van arribar al punt d'acusar a la secció de voler convertir l'entitat en un centre excursionista. Iglesias va parlar aquell dia de l'admiració que tenia llavors ell per les ciutats-estat de la península italiana, a l'època del Renaixement. Deia que si al segle XV Florència, Ravenna, Venècia, Bologna, Siena, Nàpols, Pàdua, Roma, Verona, Màntua havien sigut centres culturals, artístics i científics ben reconeguts, per què Reus, Girona, Vic, Manresa, Tarragona, Lleida, Vilafranca o la Seu d'Urgell no podien ser-ho ara, salvant distàncies? I per què el centre de lectura, la Universitat Popular, no hi podia jugar un paper en aquest desvetllament cultural? Aquells ideals noucentistes d'Iglesias, que recordo que va exposar aquí en aquesta sala un format físic diferent a llavors, però aquells ideals ja han sigut llavor de realitat. I avui Iglesias sí que veuria amb goig l'antena de coneixement de la Universitat Rovira i Virgili en aquesta casa, o com hi venen estudiants de la Universitat Rovira i Virgili a la biblioteca del centre i llegeixen llibres d'art, història, medicina, arquitectura, economia, dret o aeronàutica. I a més se'n van a dormir a la seva casa familiar a Reus, o Riudoms, Tarragona o Tortosa. A la dècada de 1970, la figura i l'obra de Josep Iglesias ja anaven assolint un prestigi ascendent entre tots els cercles que les coneixien, i aquí al centre de lectura, la seva casa gairebé familiar, se li van preparar reconeixements. Ben bé el centre de lectura era casa seva, i no sols sentimental o afectiva, sinó també física, ja que la família Iglesias va fer donació
el centre de lectura de l'edifici veí, avui propietat del centre, només del centre. Però Iglesias, per damunt de tot, era amic dels seus amics, de la seva ciutat, del seu centre de lectura, del territori, de la seva gent i del seu país. I a l'abril de 1979, Iglesias va ser nomenat soci d'honor del centre de lectura i va respondre amb aquell discurs d'ideals del noucentisme que abans he comentat. Jo crec que també, per fer honor al rigor acadèmic i a la puntualitat que Iglesias tenia, com que són les 9, ja tindria més coses per dir com tothom, segurament, però n'hi ha prou i suficient, i jo ja els agraeixo la seva atenció i la seva presència. Gràcies. Moltes gràcies. Ara fa gairebé 30 anys, el 13 de març del 87, es va fer un acte més o menys semblant a aquest, que va presidir l'alcalde Balló juntament amb el president Balanyà, que és present, i una de les intervencions que hi va haver va fer una mena de pròleg, una nota breu al Pere Anguera. Llegiré només un fragment que diu: acadèmies, premis, reconeixements honorífics, medalles, sols són això, medalles. Tot i que Josep Iglesias n'ha plegat a gabadals, allò que compta i el que resta és la seva obra i el seu múltiple exemple. La seva abnegada i constant dedicació contribuïa a refer el coneixement del passat i del marc físic del país per a poder dotar-lo d'una infraestructura permanent. L'atenció i la generositat amb què acollia tot aquell estudiós de qualsevol tema que trucava a la seva porta. El patriotisme net de carrinclona demagogia, la cordialitat desinteressada d'un home savi, irònic i atent. Moltes gràcies.